que me lo apunto. Aquests reductors de velocitat instal·lats al túnel de la Rovira estan fets de ferro i s'enganxen amb ciment a l'asfalt, impossibilitant així el robatori. Aquestes tapes de claveguera porten un sensor que en obrir-se avisa una central per controlar-ne l'obertura. Són algunes de les moltes propostes innovadores en matèria de ciutat intel·ligent que es mostren a la Smart City Expo. Innovacions en l'àmbit de la mobilitat, l'eficiència energètica i les noves tecnologies, liderades per aquests aparells tan comuns. Si tu tens una app, el mòbil que et diu on pots aparcar, no gastaràs un 40% del teu temps buscant un lloc on aparcar. No? Llavors, d'aquesta manera reduiràs emissions. Si tu tens un mòbil i pots, amb aquest mòbil, pagar el tiquet de metro i també agafar el bicing, et mouràs sense necessitat de cotxes. En aquest sentit, el mòbil sí que veig com una eina brutal. L'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, ha inaugurat aquesta cinquena edició de l'Smart City Expo i ha volgut recalcar que és important que les noves tecnologies ajudin realment els ciutadans. Hem de fer que aquestes noves tecnologies efectivament estiguin al servei de les prioritats de les ciutats. No? I per tant, Smart City és un concepte que ha de tenir contingut en el marc d'una estratègia on de forma democràtica entre tots hem d'establir quines han de ser les prioritats, no? Al servei del qual s'han de ficar aquestes tecnologies. L'Smart City Expo reuneix enguany 70 empreses de nova creació i són presents més de 500 ciutats de tot el món que mostren com volen ser en un futur i què estan fent per arribar-hi.